Un canvi de mètode de comptar els casos del Departament de Salut fa augmentar el nombre de positius per la Covid-19 a les Terres de l'Ebre. El dijous Salut va confirmar que al territori hi havia 180 infectats per coronavirus. Aquesta nova forma de comptar els casos ha provocat un augment de nombre d'infectats a tota Catalunya. A partir del dimecres, Salut va incloure els casos de Covid-19 confirmats via PCR o test i també els anomenats casos probables. A les Terres de l'Ebre, de moment, pareix que l'expansió dels contagis és estable. Tanmateix, la directora territorial de Salut, Mar Lleixa, ha assenyalat que estan seguint a prop la situació de les residències de gent gran. Fins al dimecres s'han fet 200 PCR a les 7 de les 24 residències, on han donat 18 positius, 6 dels quals treballadors i 3 morts. Comença aquelles residències on hi ha hagut o hi ha algun cas, segons la forma de prioritzar-ho, positiu, el que hem fet és testar i fer PCRs a tots els residents i als professionals. Això és el que s'ha fet a la residència Natzaret de Móra d'Ebre i també a la congregació de la Consolació d'Amposta i que, com sabeu, han estat tots negatius. Durant el cap de setmana es faran més de 200 testos a altres residències, com l'Onada d'Alcanar, on hi ha hagut un cas confirmat, i a la residència de la Consolació de Jesús. La crisi del coronavirus ha estat un repte per al sistema sanitari pel qual no estava preparat. Així ho ha confessat la directora territorial. A tots, perquè aquesta crisi ningú estava preparat, no estava preparat el sistema de salut, ni tampoc l'àmbit residencial. Per una altra banda, Lleixa ha explicat que no estan utilitzant els testos ràpids facilitats pel Ministeri de Salut. Perquè és un test que només el podem utilitzar quan la persona té sintomatologia i, a més, una sintomatologia que ja porta al voltant de 7 dies. Això, una residència que el que volem justament és prendre decisions ràpid i ens interessa molt saber realment si aquella persona és positiva per a aïllar-la i prendre una sèrie de mesures de precaució, no mos és vàlid. Llavors, d'estos testos ràpids que van a nivell de residències, nosaltres aquí al territori vam decidir i no els vam utilitzar. Finalment, la directora territorial no ha pogut assegurar quan la població podrà obtenir mascaretes de forma gratuïta a través de les farmàcies.